tothom, avui farem un vídeo de provant mapes de la comunitat, a veure com són i provant-los. Però abans de tot volia saludar a unes persones que pels comentaris em van dir que em saludessin i jo encantat de saludar-los. No sé si us pronuncio bé, si no digueu-m'ho pels comentaris i tal. A veure, el primer és Italo, el segon és Fabricio, el tercer és El Crítico Pam i el tercer és David IT. Suposo que l'últim deu tenir un canal de YouTube. Si teniu un rato, passeu-vos-hi, jo ja miraré, a veure què tal. I ànims, perquè tenir un canal no és fàcil. I ara tornem, si voleu que tornem a lo de mapes de la comunitat. I ara em posaré aquest, que com veig me'l puc fer amb rosa. Sí, amb rosa anirà bé. No, amb rosa. El que deia, a veure, que si voleu que us saludi, digueu-m'ho pels comentaris i tal, i jo encantat. Per ara, com que encara no és molta gent, per 4 persones, jo encantat de fer-ho. Sin problema. No, maleït. A la pròxima poso un d'aquests. Vale. Me deixen pas. Vale. Aquest 8 bit està mortíssim. No! No, en sèrio? Va, anem guanyant, per lo que sembla. Què? Com s'ha salvat aquest? En sèrio? Píratelàs, güey. Bull, no. Vale, 17, anem guanyant. Que aquest bull no s'arrisqui tant. Que el bull no s'arrisqui tant. Vale, guai, guapo, tal. Vale, m'assembla adequat. Vale, va. Bull mortíssim. El bull està, però mortíssim. Vale, va. Per què m'ha enviat aquí el bull? No. Em matarà. He de fer un gest per la supervivència de l'espècie dels bulls. De les roses. Corre, posa't. Pap. No, m'ha matat justament en el moment inadequat. On va el bull? Per què m'assuicido? Vull fer perdre el meu equip? No. Però primera partida guanyadíssima. No per tant. Va, ara tinc ganes de fer un atraco. Farem atraco. O sigui, no, perquè vaig aquí. Atraco, perquè com que abans he vist atraco, no sé com serà. O sigui que me posaré... Va, igual si tinc missions podem fer una obertureta. Va, 8 bit. No sé, igual si puc obrir alguna cosa amb una mini obertura i tal. Veurem. A veure... Aquest mapa ja va sortir, crec. O sigui... Va sortir, però... No me'n recordo si... No era exactament així, però dona igual. Va, això ja està guanyadíssim per nosaltres, no? Vale, sí. Per 2.000 que ens guanyaven. Vale, va. A veure, va. Normalment... A vegades els hi poso like, a vegades no, depèn. O sigui, depèn. A vegades me va donar gana, a vegades no. Mapes així, la veritat és que... Per què posen mapes tan dolents? Pararararara. A més hi havia una valla, és per això que no m'he enterat. No he vist la valla. Vale. Que la nostra està aquí, intacta. A rebentar. Güey. No mames. Va, els hem rebentat. Això ha sigut una rebentada.
me porto el punt estel·lar. Bueno, no sé el que era, sí, punt estel·lar. Bueno, doncs molt bé, A veure, mapes així, bueno, són una mica hacks, o sigui, bueno, no els jugaria moltes vegades, però de tant en quant doncs és divertit. Vale, ens hem d'anar cap aquí. I que ens estan rebentant la nostra caixa. No! No! Oh, ens han rebentat la caixa. Vale, va. Me torno a posar 8 bits per acabar la missió i després igual me poso altres brawlers, no sé, per exemple, més bulls i tipus així, a veure. Vale, m'aspiro. Fan molts brawlers tipus això, no? Hi ha molts mapes tipus això. Tipus Haki. No, ja ens estan matant la nostra caixa. Va, correm, Gems. Ah, vale. Parararara, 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 pararara. No, m'ha matat. Bueno, vale. Vale, m'aspiro. Va, vaig a protegir la meva caixa. Va, anem guanyant. O sigui que si ara me concentrés, podem guanyar-la aquesta. La Piper no tinc ni idea del que està fent. Ara se concentra, ara acaba de dir, estic jugant a Brawl Stars. A veure. No. Mortíssim, bueno, vale. No, pirata-les. Vale, així m'agrada. Vale, bueno, doncs amb aquesta, amb la ulti i tal, doncs això està guanyadíssim, va. Bueno, crec que m'aporto el punt estel·lar o el que sigui. A veure si tinc altres missions com aquesta. Bueno, va. A veure, aquí me poso un bull. De totes maneres no perdo copes. Va, un Edgar. No perdo ni guanyo copes. Pot ser bo i pot ser dolent. Farem aquesta última partida amb l'Edgar. A veure què tal anirà. Espero que bé. No. Vale, va, vine. Que se'n va la Rosa. Bueno, doncs aquest està rebentadíssim. No! M'ha matat a més distància. Pam. Per aquest mapa va bé el Dynamite aquell. No te riguis, Rosa. No, pensava que ja l'havia agafat el teletransportador. Va, que el Dynamite ens estava rebentant. Va, ara m'he de quedar aquí a protegir, en sèrio. Perquè és que ens queda poquíssim de vida, o sigui, o fem alguna cosa o... Vale, va, Rosa, pam. Vale, va. La Rosa està contraatacant bé, me sembla bé. A veure... No. No, la Rosa no. Que la Rosa no faci res. No, que no arribo. No! Va, guanyadíssima de part dels altres. Bueno, no passa res. Bueno, me despedeixo d'aquest vídeo així. Espero que us agradi. Si és així, no oblideu subscriure-vos i donar-li a like. I fins al pròxim vídeo. Adeu!